enllaçant un poc amb el que deia Ana Maite, efectivament sempre han sentit dir, i deu ser cert, que el turisme actua com un dels motors de la nostra economia, i nosaltres dèiem també que en aquest context el turisme ha d'actuar també de motor per sortir de la crisi. I veiem i constatem que aquest motor en la benzina de Mallorca sempre va a mitja marxa o no acaba d'arrencar. I nosaltres el que reclamam és que funcioni dins la benzina menorquina, és a dir, la capacitat de decidir de Menorca. Respecte de moltes coses, Maite parlava del producte, de formació, i ara em referiria a dos altres aspectes, un especialment que és la promoció turística i un altre de lligat per la vinculació que té, que és el del transport aeri. Sense cap dubte la nostra indústria turística no funcionarà si, entre moltes altres coses, no funciona la promoció turística i no funciona el transport aeri. I aquests dos elements precisament són elements amb els quals qui pren les decisions i pren la iniciativa és el govern de les Illes Balears i jo diria que poc sensible a la realitat de Menorca. Si la problemàtica que tenim a Menorca amb el transport entre illes la patís Mallorca, aquest problema s'hauria resolt no fa molt de temps, sinó moltíssim temps. Estic xerrant de l'OSP, d'un cost elevadíssim i que és una dificultat més perquè els visitants facin el vot de Mallorca a Menorca. O les taxes aeroportuàries que el Partit Popular ha esmentat 1000 vegades, dos aeroports de referència a través dels quals venen els nostres visitants, que són Madrid i Barcelona, les taxes s'incrementen quasi un 50%, amb la qual els visitants amb menys capacitat de recursos tenen també més dificultats per arribar aquí. Heu de d'això, del transport, que no ve a cas, per aquesta poca sensibilitat per resoldre les problemàtiques de Menorca. En la promoció turística passa exactament el mateix. El que més dol de tot això és possiblement no que Mallorca no en sigui sensible, sinó que Menorca no en sigui reivindicatiu. Durant tota la campanya anterior, passada, durant tots els anys anteriors, el mateix que és ara president del Consell Insular havia reclamat una i una altra vegada la promoció turística per a Menorca. I ara ens diuen que no. I l'argument que es dona és que no estem en un bon moment per fer aquesta transferència de competències perquè hi ha pocs recursos. Aquest argument crec que bàsicament és així com es podria resumir. I és quan nosaltres deim que és cert, hi ha menys recursos, però del que es tracta és de repartir aquests recursos. No vol dir que aquesta distribució de recursos que es fa actual en una situació de crisi sigui la distribució perpètua, però una transferència de competències es fa negociant en les circumstàncies actuals i també amb unes previsions i unes revisions de futur. L'important, per tant, no són els recursos. Els recursos nosaltres pensam que serien més ben gestionats, seria més eficaç i més eficient en la gestió de recursos si es gestionessin per cada un dels consells insulars, per cada una de les administracions que tenen les competències, perquè més que transferir, en aquest cas s'hauria de dir complir l'estatut. Les competències de promoció turística ja són del Consell Insular de Menorca. Falta simplement un decret del govern per transferir-les, o perquè es faci efectiva, millor dit, la transferència. Bé, nosaltres el que creiem és que això s'ha de fer efectiu i seria la garantia que aquests pocs recursos s'utilitzessin millor. D'això es tracta, que en aquest moment que tenim pocs recursos, la millor manera per utilitzar bé, amb eficàcia, amb uns bons resultats, aquests pocs recursos és que es gestionin des de Menorca. I exemples en tenim molts. Per trobar els més significatius o els més recents, la Fira de Berlín, cita bé, jo crec que el nostre sector, la veritat és que inclús esperava que fos més contundent a l'hora de valorar la presència de Menorca en aquella fira, perquè va ser molt, molt trista. Una presència que no només estava sota el paraigua d'unes Balears que ho tapaven tot o d'una Espanya que ho tapava tot, sinó que a més la presència de Menorca era ridícula. I no ho dic per els escassos recursos, sinó també per allò que promocionava i que no coincidia amb allò que realment Menorca ha apostat i té clar que ha de ser el seu producte. I ara ens trobam, ahir i avui, la notícia també del Pla Nacional, que també sembla que
ara tothom s'afegeix a dir que seria un bon instrument i que ens posen una altra vegada a Menorca, ens posen una altra vegada sota el paraigua d'Espanya. Espanya sembla que ara és el que es diu el tirón, que té un gran tirón internacional i que ens resoldrà qualsevol situació de crisi. L'experiència ens diu que cada vegada que ens diuen això del tirón internacional, que Espanya vol dir que quedaran diluïts dins una uniformitat on Menorca no té una presència diferenciada, i si no té una presència diferenciada Menorca té molt difícil de competir, no té una promoció específica i dels seus productes específics. Demà hi te referia un que és clau fonamental i imprescindible, que és el paisatge. Menorca és el seu paisatge i per tant han de reclamar que no sota que paraigües, sinó sota la marca específica de Menorca reserva de la biosfera, de Menorca amb un paisatge mediterrani, de Menorca amb una cultura talaiòtica i universal que crec que té molt a dir. En tot això, sí, no? I això és el que demanem que es recuperi. Demà hi diu crec que s'ha de recuperar l'espai de diàleg, d'acord, de consens, de gran pacte d'estat amb allò que és urgentíssim en aquest moment de crisi, urgentíssim en reaccionar. Les xifres en aquest moment són escandaloses en quant a reserves, en quant a visitants, i tot el sector ho està notant molt i tindrà uns efectes, sense cap dubte, negatius per al mercat laboral, per la vida a l'illa. Crec que és fonamental, per tant, una reacció. Molt pitjor fa un any. I en aquest cas, el Consell Insular ha de jugar sense cap dubte el paper de liderar aquest canvi, aquest gran pacte. Ha de saber si el vol liderar o no. I no només no el lidera, sinó que encara sembla que a Mallorca diuen una cosa i aquí acotam el cap i ho assumim. No demanarem la promoció perquè arribi mal dotada, més val no demanar-la. No, reclama allò que ens correspon i lluita per allò que ens correspon, que en aquests moments, com deia en Nel, és més necessari que mai. Només no sé si és anecdòtic, però era el 2011, quan el senyor Tadeu era president, era diputat al Parlament. 2011 jo crec que es pot dir que ja hi havia crisi, encara no era president, perdó, quan era diputat, i ell ja feia intervencions reclamant, des de l'oposició, reclamant la transferència en turisme, en promoció turística. Les circumstàncies no han canviat tant. Jo crec que el que ha canviat és la distribució de poders que fan que aquest Consell hagi optat per renunciar en lloc de liderar. 1 de febrer de 2011, paraules textuals del cares president Tadeu en el Parlament. Va dir, jo crec que el que no pot ser és que quan un perd la coherència i la credibilitat és quan governa a una banda i diu una cosa i quan governa a una altra en diu una altra. Això ho va dir el febrer del 2011. El maig del 2011, en plena campanya electoral, va dir que la seva formació política aposta per traspassar als consells les competències en promoció turística. I va dir, va afegir, a Menorca tots estan d'acord en la necessitat que el Consell gestioni les competències en promoció turística tal com estableix l'article 70 de l'Estatut d'Autonomia. Si qualcú vol anar en contra d'això, haurà de canviar l'Estatut. I això és la coherència que a un moment determinat diu una cosa i quan gestiona i té l'opció de fer allò que en teoria creu, en fa una altra.